veritat estic de tornar després de no sé quant de temps, de veritat. Crec que tenim moltes coses de les que hem de parlar seriosament. Hem de fer una actualitzada, així que crec que, no sé, quin millor vídeo per tornar que un vídeo parlant i per no només estar jo aquí fotent la xapa molta estona. He pensat que, com que avui surto de festa, doncs ens maquillem juntes i doncs això. Doncs aquests mesos han sigut força complicats perquè, bueno, vaig estar acabant segon debat i em vaig posar a full cele, així que no vaig estar gens activa per xarxes. I res, què passa? Que quan va haver acabat cele estava tan esgotada mentalment que no estava gens inspirada, o sigui, estava tan esgotada que no volia pensar. I sé que per mi fer vídeos i tal és com una manera d'esvergir-me i de passar-m'ho bé. Llavors, tampoc podia vendre un ideal de cuida't, no sé què, estigues per tu, quan jo necessitava descansar i una desconnexió total. Però bueno, ara em ve molt de gust tornar, així que aquí estem. El primer que farem serà aplicar-nos una prebase de maquillatge que és molt lleugera i així deixem la pell preparada per maquillar-nos. Les festes són de moltes hores, llavors és millor que el maquillatge ens duri però que alhora la nostra pell no es ressenteixi gaire. Doncs aquests mesos és que estava tan en blanc, va ser increïble. No donava l'abast abans per fer vídeos i no sabia quin penjar abans i quin després perquè estava tot el dia gravant i m'ho passava genial. I de cop i volta vaig deixar de tenir idees de vídeos, però és que fins i tot vaig deixar de consumir-los. En plan, el contingut que mirava, si no mirava Pinterest o mirava res, tampoc m'inspirava, llavors és que què esperes? El següent pas que faré serà posar-me com un corrector, però que és de color blau, que serveix per tapar exactament en plan les zones que són més liles. Estava tan centrada en el batxillerat, estava tan fixada que quan vaig acabar no tenia cap altre objectiu. Tota l'ESO, tota la vida preparant-me en plan de dir buah, és que et tocarà fer selectivitat, has d'anar preparada a selectivitat, com si allà s'acabés el món. I va ser acabar selectivitat i no sabia què fer amb la meva vida. Vull dir, va ser en plan, vale, he entrat a la carrera, ara què faig? Ara què faig? No tinc res a fer, no tinc cap projecte, no sé què. I em vaig quedar molt en blanc i vaig començar a tenir un estiu de molta bogeria. Això també ve lligat a que al no trobar-me i no saber què volia, no tenia inspiració. Vaig deixar de fer journal i vaig deixar de fer tot i no puc començar a fer vídeos de mira, fes això, fes allò per sentir-te bé quan jo no m'estava sentint bé o no m'estava sentint com em volia sentir perquè malament tampoc em sentia, vull dir, em sentia còmoda, però potser sí que una mica descentrada i vaig passar de prioritzar-me a viure una mica sobre la marxa. Tot i que a vegades està bé tenir una època de bogeria i de simplement fer el que sents i no pensar en el futur i tal, que crec que és conseqüència, no?, d'haver estat tant de temps atabalada i angoixada pel futur. I ara em tornaré a centrar. I això és el que estic fent gravant aquest vídeo. Toca reactivar les coses que em fan feliç. Jo crec que la vida es tracta de buscar en la rutina allò que et fa ser feliç. El fet també d'estar sortint tant i estar com tant pels altres m'ha fet pensar molt en la relació que tinc amb mi mateixa. Perquè ha canviat força, tenint en compte doncs, que jo vaig passar molts problemes a mi mateixa, que encara no em sento preparada per parlar a les xarxes, ho faré perquè crec que puc ajudar molta gent, però no encara perquè és molt recent. Ara el que faré serà posar-me una mica de bronzejador perquè sí que és cert que aquest estiuet m'he posat molt morena i el corrector que tinc no s'adapta al meu to de pell, almenys que no sembli un fantasma, saps? Vull intentar afrontar la universitat com un canvi, però agafar-m'ho diferent. Vull aprendre de les males experiències que tinc amb els altres canvis que m'han passat durant la meva vida. Jo li tinc molt pànic a fer-me gran. Si no ho heu vist, doncs mireu el meu vídeo dels 17 anys que en parlo. Segueixo posant-me colorete líquid, vale? Doncs això és un tema que porto molt malament. No perquè no m'agradi fer-me gran en el sentit d'envellir físicament, això a mi m'és igual, però sí en el sentit de no sé què fer. El meu camí me l'he de crear jo i em crea bastant ansietat. I ara, en el moment en què vaig a la universitat, és el moment en què comença com la competició a la vida, de dir, tu has de fer tu. Tu ara ets la responsable de si es compleixen o no els teus somnis. Aquestes decisions fins ara depenien molt del teu entorn. A mesura que et fas gran sento com que el responsable dels teus èxits ets tu. Perquè és que no vull que tot depengui de mi, em fa molta por. Tinc moltes ganes d'aquest canvi, però el vull evitar. Inconscientment el vull evitar. Intentaré arrissar-me les pestanyes. Seguim amb els ulls, que ja m'he risat una mica les pestanyes per donar-los forma. I jo el que faig és una cosa que vaig explicar per TikTok, però crec que aquí no ho he explicat mai, que és amb un llapis d'ulls, vale? Em faig com una mini línia, en la que no es vegi gaire, és igual si és gruixuda, prima, no sé què, i així, amb el dit, faig ra. Llavors es queda com un difuminat, mono, i no cal que em faci l'eyeliner ni res, perquè el mateix ull és com que agafa la forma, i així estirem una mica la mirada. Que ho faig bé? Segurament no.
el canvi passarà sí o sí, llavors la que decideix com l'afronta i quina posició agafo davant d'aquest canvi sóc només jo. He decidit posar-me objectius, he d'acabar coses que tinc pendents, com per exemple treure'm el carnet de conduir, treure'm els títols d'anglès, començar a la uni i amb calma, veure aviam quant temps m'ocupa, com m'organitzo, tal. I després vull fer com una rutina de recuperar els hàbits saludables, tornant al gimnàs, els meus menús de dieta saludables amb tots els nutrients possibles, dormir les meves hores, fer journaling i tot plegat. Vull que sigui un procés lineal, és a dir, no em vull agobiar pel fet de que ara mateix no soc potser la versió que més m'agradaria ser de mi, però penso que si realment és el que vull i és el que vull aconseguir, puc fer-ho sense que sigui negatiu per la salut mental. És a dir, que avui vull fer-ho i demà no ho seré encara perquè és un procés lent, el fet de transformar-se a un com a persona i créixer i assimilar els canvis i la vida i en general, però sí que vull intentar mantenir aquest objectiu i durant el que queda d'any i després ja a llarg termini, o sigui, el màxim de temps possible fins que la vida em doni un altre canvi i hagi de tornar a adaptar-me. Però, no sé, vull intentar ser la millor versió de mi, intentar estar pels meus, intentar estar per mi, prioritzar-me i ser una mica més feliç. Ara només em queda fer-me els llavis. Em faré els llavis amb aquest color que és super neutre, perquè igualment després aniré a sopar, llavors no se'm quedaran una mica de gloss. Doncs bé, això ha sigut un vídeo popurri de les meves emocions. Espero haver-me explicat i que no estigui sola, vull dir... No sé, crec que hi ha molta gent a la que li pot passar això i compartir-ho doncs, pot fer sempre bé a tothom. I bueno, espero que estigueu superbé, ens anirem veient. No us diré la freqüència perquè no em vull comprometre, però sí que quan em vingui de gust i em senti inspirada aniré fent vídeos perquè m'ho passo molt bé. Em vaig a vestir, em preparo, veureu, si voleu veure l'outfit heu d'anar al meu TikTok i al meu Insta, que ho penjaré per allà. I ja està, ens veiem, gràcies per escoltar-me, gràcies per haver arribat fins aquí i res. Adeu!